Y avui visita en el Catalunya Opina el señor Xavier García Albiol, el señor Albert Rivera, la señora Nieves Herrero y el señor Santiago Espot. Bona tarda, senyor Albiol. Ja sap com us fa això, eh? Què tal, Albert? Moltes gràcies, de veritat, moltes gràcies. Carlos, què tal? Tanto tiempo. Senyor Espot, avui està a l'esquerra. Ah, sí? Pensava que m'havia dit allà. No, perquè ja tenim... Aquella cadira sempre és de l'Albiol i seva, i del senyor Jiménez. Ah, val. Quan coincideixin... Si estem en campanya, li cedeixo l'Albiol. Sí, bé, estem en campanya, és veritat. Estic molt content perquè avui està l'Albert Rivera amb nosaltres. Li vull agrair perquè sé que dins d'aquesta campanya, amb tantes activitats, ha fet un esforç per ser-hi en aquest programa. Moltes gràcies, Albert. Mai és una forma ni amb tu. Moltes gràcies, Albert. T'ho dic públicament, mira, t'ho faig públicament, això que t'he dit abans en privat. Hi ha gent que em diu i que es comenta, perquè aquí en aquesta taula, i fa una temporada es va dir que Ciutadans no entrarien, segons les enquestes, que no entrarien. Ara aquestes enquestes donen l'entrada, perquè ja hi són, sinó que consoliden i potser treuen encara més. Diuen... Diu, és que l'Albert s'ha espavilat molt. Bueno, allò que diuen, el hambre aguditza l'ingenio. I també la feina curteix i la feina de 4 anys al Parlament, per bo o per dolent, també serveix alguna cosa. I, evidentment, a un partit com el nostre, que ens toca treballar i molt perquè som menys, i una força parlamentària nova, jo crec que també he fet que en aquests 4 anys un aprèn dels èxits i dels errors. I hem madurat també, personalment estic molt content d'aquesta etapa que he viscut i tinc moltes ganes que comenci la nova legislatura i ser més decisiu, si pot ser, tenir més gent al Parlament. Que tingui el Jordi Canyes, per exemple, al meu costat, col·laborador seu, doncs segurament, si tot va bé, serà diputat aquesta legislatura i incrementar la nostra presència al Parlament. Albert, avui parlarem de dos temes concrets que es parlen en aquesta campanya i parlarem amb tu i amb el senyor del PP. Molt bé, amb el Xavier, molt bé. És un senyor del PP. A part d'un senyor del PP, som persones que ens coneixem i som amics, o sigui que no hi ha cap problema. Ah, però sou amics i tot. Jo considero que som amics. Tenim bona relació. Una cosa és la pertenença a un partit o un altre. Més enllà que jo crec que el senyor Rivera s'equivoca, però això és qüestió de temps. Jo he de dir que tu t'equivoques en algunes coses, però no en tot, en algunes tens raó. En aquelles que dius igual que Ciutadans, tens raó. Espera, hi soc jo, eh? No, senyor Fuentes. Anem a veure. Feu vostè un programa per l'estranger. No, per l'estranger no, per l'espanyol, senyor Rivera. No, dic per l'estranger, va fer un programa més per l'estranger, per la resta d'Espanya. Per la resta d'Espanya o per l'estranger? No, per vostè és per l'estranger. Vostè diu que és un país diferent. Per mi és el meu país. Per mi és per la resta de l'estat. Nieves, di algo, di algo. Nieves està perpleja. Sí, realmente tengo que decir que estoy un poco perpleja. ¿Por qué? No, pues porque veo que ahí le toco y se enciende una mecha. No, escolti, senyora Herrero, vostè m'ha encaixat la mà, jo no m'he encès, vostè tampoc s'ha encès. Escolti, jo he anat moltes vegades a la ciutat. A la ciutat de Madrid, no s'han cert res. Constitució lo dice. Bueno, sí, la Constitució en aquesta, escolti, com que els espanyols n'han tingut tantes de Constitucions i van canviant i van... No, debería cambiar más. Algún artículo debería cambiar de la Constitució i no canvia, com el derecho de las mujeres a ser reines d'Espanya, no? I el de la indissolubilitat de la pàtria, també. Ah, sí? Doncs seríem un dels pocs països que trauria això, perquè jo crec que tots els països del món protegeixen la seva unitat territorial. Deu ser l'únic país d'Espanya que no ho ha de fer. No, amb l'exèrcit no, amb els mitjans democràtics i jurídics que tenim. No, no, recordi vostè... L'article 8, sí. Que l'exèrcit espanyol és garant de la unitat d'Espanya. I garant que vostè no el matin pel carrer, també és la policia, i garant que... No, ui, senyor Rivera, l'exèrcit espanyol si m'ha de garantir a mi que no el matin pel carrer... Escolti'm, em sembla... Vostè, jo ja l'entenc. No és el seu cas. Jo ja entenc que vostè s'estimi molt a l'exèrcit espanyol. Però veus, vostè fa demagògia. No, jo faig demagògia, però que l'exèrcit espanyol em salvi a mi la vida. Ui, escolti'm, que ja som grans, home. Que persones com vostès el que els creu és que l'exèrcit no sigui català. Com el senyor Laporta i el senyor Carreteu, que proposen tenir un exèrcit català. Doncs escolti'm, a mi em sembla una barbaritat criticar una cosa i defensar la contrària en funció de la bandera que posi en aquest exèrcit. A part que el gas d'un exèrcit... L'exèrcit espanyol està per protegir-me a mi. Sí, és que sí. Sí, quan se'n va un barco a l'Índic i el segresten, l'exèrcit l'allibera. A mi si em segresta algú a l'Índic i el Santiago es pot salvar l'exèrcit espanyol, el Santiago es pot salvar els mengen els taurons. Què dius? No doni vostè idees. Senyor Rivera, va, que ja ens ha fet. Ai, senyor Santiago Espot, ai.
senyor Santiago Espot. Anem a recollir, atenció, tot bé, perquè ja sabem vostès que les declaracions del senyor Puigcercós, que ha fet referència a Andalusia i Madrid, aquesta famosa frase, que ja també vam parlar ahir una miqueta, doncs nosaltres ahir vam parlar, en el programa que fem per Espanya, de les paraules del senyor Puigcercós. El programa que fem per Espanya parlaven d'aquestes declaracions del senyor Puigcercós i aquestes són, atenció, aquestes són algunes de les trucades que vam rebre. Sí, pues yo quería decirle para ese señor de Cataluña, por favor, que yo soy de Almería, soy andaluza y mañana precisamente tengo que ir a pagar 1.300 euros de impuestos. Por lo tanto, estoy pagando y como yo, muchísima gente. Europa, van a tener que trabajar menos y seguir pagando menos impuestos de los que pagan ahora y vivirán mejor con la independencia en Cataluña, o se van a tener que seguir levantando todos los días a las 6 de la mañana. Si van a vivir mejor, yo quizás me mude de Madrid y me vaya para allá a luchar por la independencia. Prácticamente una vergüenza. Una vergüenza y además que nos ponen al resto de los catalanes como si fuéramos todos iguales. Y... Albert Rivera, la teva opinió. Bueno, jo el primer que vull dir és que el senyor Puigcercós i els independentistes saben que per aixecar fronteres dins d'aquest país abans ha d'haver-hi confrontació. En un país de convivència i tranquil·litat mai s'aixecaran fronteres en ple segle XXI. Per tant, el primer objectiu complet, que és crear confrontació, crear divisió i encendre a la gent, no? Segona cosa, jo soc mig andalús també, ma mare és de Màlaga, i per tant les paraules del senyor Puigcercós no només ofenen els andalusos, sinó ens ofenen a més de 4 milions de catalans que tenim pare o mare nascuda d'altres parts d'Espanya. I, per tant, són paraules ofensives. I tercer punt, el cas Palau es va descobrir per una inspecció de l'Agència Tributària. Jo només deixo això sobre la taula. Dic perquè a alguns sembla que els fa nosa que l'Agència Tributària o que alguns organismes d'àmbit estatal puguin tenir també competències a Catalunya per ficar el nas en determinats comportaments i xanxullos i xiringuitos que alguns es munten a Catalunya. Per tant, a mi em sembla molt bé que l'Agència Tributària faci inspeccions aquí i que les faci a Andalusia, i no... De cap cas podem ficar el mateix. Aquí hi ha gent aquí que s'equivoca, també ho va dir. No, els catalanes que se vayan, que les damos la espalda. Oiga, que el senyor Puigcercós no és Catalunya, por suerte. Que el senyor Puigcercós és un partido independentista en Catalunya i que hay mucha más gente que no defiende para nada eso, que estamos intentando tender puentes entre Catalunya i el conjunto de España. Por tanto, yo creo que hay que tener en cuenta que cuando se le da pábulo a estas palabras también en parte contribuye a lo que ellos quieren, ¿no? Que es la independencia necesita división y enfrentamiento. Lo único que digo es que para mí es ofensivo. Yo no soy no soy catalana, tengo mucha familia en Cataluña, no soy andaluza, tengo familia en Cataluña y sinceramente a mí me ha dolido y no tengo nada que ver con los andaluces, pero de independentista, que ellos se denominan también de izquierda, la posición de Puigcercós en relación con Andalucía es una posición de extrema derecha. Barbaritats llançades contra Catalunya. I cito el senyor Juan Carlos Rodríguez Ibarra, primer de tots, el primer de la llista, i després dirigents del PP. Quan aquests senyors demanin perdó per les insídies, pels insults i per les calúmnies que s'han llançat a Catalunya durant tants i tants anys, jo seré el primer en demanar-li al senyor Puigcercós que rectifiqui. Aquest sarau a la resta de l'estat. Què? Mare de Déu, escolti'm, boicot als productes catalans. En aquest programa es va passar un espot d'una televisió de Madrid que cridava el boicot als productes catalans. Nosaltres aquí ens quedem molt més mal parats que el resta. Sanitàriament, les escoles dels nostres fills són molt menys, autopistes, tenim molts menys recursos. Et truco perquè estic indignat amb el senyor Santiago Espot. Estic totalment en contra del que diu ell i he fet diferents viatges a Andalusia i tinc que dir que en concret ens aprecien aquella gent d'allà. No cabe dividir la política exterior del gobierno de España. No hace falta tener embajadas en ningún sitio. Pues sería cerrar ese tipo de embajadas en las que el señor Carod va a decir a Nueva York lo malo que somos los españoles. Si vol replicar-li amb aquest senyor que ha parlat de... Que estic totalment d'acord. Amb aquest últim estic molt d'acord. Estàs molt d'acord, estàs molt d'acord. No, era una mica arrel de les declaracions aquestes. El que parlàvem és que justament hi ha dues formes d'entendre. Jo entenc que el que xoca amb aquesta campanya, i fins i tot li reconec al senyor Espot el que dèiem abans, el que xoca són models d'estat i models de societat. I aquí vol aixecar fronteres i construir estats independents dintre del segle XXI, en ple segle XXI, i hi ha altres que volem tendir ponts amb la resta d'Espanya, que creiem que som una comunitat autònoma i que volem no aixecar fronteres, sinó tendir ponts. I aquí el que deia és que aquestes despeses cada vegada diuen no paga ni Déu Andalusia, no. I aquí obrim ambaixades i repartim subvencions als amics independentistes i a les entitats que defensen els interessos d'alguns partits. Això també es pot criticar o no. Perquè de vegades
L'expòlia aquest del que parlem, l'expòlia el tenim aquí, també. Els que governen també n'expòlien, perquè lo entiendas, Nieves. Sí. Aquí també hi ha gent que se gasta mal el dinero. Uh-huh. Però això no se qüestiona perquè és per fer país. Això és per construir una pàtria catalana. Ara, luego los andaluces los criticamos, o a Madrid. Yo creo que es momento también de ser críticos con nuestros gobiernos aquí, ¿no? Y por tanto, poco lo que veníamos a decir ayer era eso. El que passa que, si em permet, anant amb el que deia abans el senyor Rivera, faig un parèntesi, no? Perquè si no després m'oblidaré. Jo crec que aquesta campanya, coincideixo amb ell, en el fet, ho diré amb unes altres paraules, l'independentisme és l'eix d'aquesta campanya. És a dir, el debat central és l'independentisme. O la convivència. Es vulgui... Del populisme, Albert Rivera. Bueno, suposo que es referia al senyor Laporta, no? Que suposo que aquesta pèrdua de vots suposo que preocupa, però jo deixi'm dir que hi ha dos temes. Ha preguntat sobre la política lingüística, lògicament nego la major. Nego la major perquè, diguem allò que una mentida repetida moltes vegades s'acaba convertit en veritat, no? I en aquest cas no funcionarà. No funcionarà perquè a Catalunya, agradi o no agradi, un 57% de la població és castellanoparlant i un 94% dels catalans, segons la Generalitat, entenem perfectament les dues llengües. I el que no volem és que ens divideixin. Precisament que és el que fan alguns, amb bons i dolents. A Catalunya tenim el dret de parlar, de rotular, d'estudiar amb les dues llengües oficials. Nosaltres plantegem un sistema de convivència. Sistema públic, bilingüe. És a dir, una administració, una societat bilingüe, ha de tenir una administració bilingüe, perquè ho diu jurídicament i perquè ho és socialment. Per tant, no s'ha de debatre. Vull dir, la rotulació de l'administració, per exemple, ha d'estar amb les dues llengües. I punto. No hi ha debat, és així. I la documentació i atendre els ciutadans, l'administració de la Generalitat i la de l'Estat a Catalunya ha de ser així, també ho defensem nosaltres. I a l'àmbit privat, llibertat d'empresa i foment del català. Però fomentar el català té un límit, que és la llibertat individual, la llibertat d'empresa. Jo puc fomentar perquè un comerciant rotuli amb les dues llengües, ajudant-lo, però no multant-lo. Per tant, jo crec que no és que estiguem tan lluny en l'objectiu, que és aconseguir que el català sigui una llengua d'ús social, per igual, senyor Espot, per igual, ens agradaria, a mi també, que la meva filla, per exemple, el dia que la tingui, pugui estudiar en català, però també que pugui estudiar en castellà i en anglès, sense separar ningú. El sistema trilingüe que proposem nosaltres, de 40% català, 40% castellà, 20% anglès, és el que li encanta al senyor Montilla o al senyor Artur Mas pels seus fills. Per tant, jo demano que a l'àmbit públic, els que no poden pagar 1.200 euros de col·le, també puguin tenir-ho. Hi ha molta hipocresia. Tot el que es fa en detriment, en aquest sentit, de les imposicions, és contra Catalunya. I com deia abans el senyor Espot, Franco ja va morir fa molts anys. I el contra Espanya i contra Catalunya ja no funciona. Bueno, és un moment de globalització. Muy inteligente lo que usted está diciendo, la verdad. Bueno, pero es que, Nieves, en Catalunya, en la calle no hay ningún problema con la lengua. Nunca es lo ha habido, no ni problema. Lo habrá. Ni es lo que habrá. No hay ningún problema. El problema es que las instituciones han convertido a nuestra lengua, una de nuestras lenguas, en el hilo argumental de construir un Estado, una nación. Y ese es el problema, como ha pasado con religiones, como ha pasado con razas o con origen. El nacionalismo, cuando convierte un instrumento en elemento de construcción de una nación o de destrucción de una nación, lo que pasa es lo que pasa, que se convierte en un elemento politizado. Bueno, yo quería preguntarle al señor Espot, hablando de decía que la independencia era como el centro de toda esta campaña electoral, y yo quería hacerle ver si realmente el ciudadano de a pie, el taxista, el panadero, la persona que se encuentra uno cuando va al banco, si realmente la gran preocupación es la independencia. Sí, al llarg de la història de l'home, no. Els problemes quotidians, si nosaltres haguéssim fet cas dels problemes quotidians, la història de l'home, encara estaríem gairebé a les cavernes. És a dir, quan es va inventar la llum, el problema de la gent no era inventar la llum, era també arribar a final de mes, era també doncs, poder menjar, etc. Fa 100 anys hi havia 90 estats. 100 anys després, el 2010, n'hi han 179. Per tant, el que sí que queda demostrat és que les entitats polítiques petites, com seria el cas d'un estat català independent, ben gestionat, no el gestionarà ni en Montilla ni en Saura. Tranquils, senyor Rivera i senyor Albiol. No, ni el senyor... Lo mismo que ha dicho... La misma pregunta que ha hecho al señor Espot. Sí. ¿Por qué, si cree que lo prioritario es la independencia, porque parece ser... Que aquí solo nos preocupa esto, cuando en realidad nos preocupa todo, pero esto es una parte. ¿Por qué no les hace la misma pregunta a los otros dos que tiene a su derecha, a los dos españolistas, al españoles, señor Albiol y al señor Rivera? Españolistas, no españoles y catalanes. ¿Por qué no les hace la misma pregunta?
de que a ver si también para ellos lo prioritario pues claro, es de que seamos claro, colonia de España colonia. O bien que seamos independentistas. Artur, ahora le pregunto yo, ahora le pregunto. Ahora le pregunto, Artur, gracias por hacer la trucada, ahora le responderá. Yo soy españolista, soy socio del español. Soy socio del español, yo del fútbol. Ya saben que soy del español. Albert, tens la palabra. Sí, a mí me gusta mucho que venga Nieves porque yo, me parece que el alucina literalmente con algunas cosas que escucha el señor Espot, como nos pasa a muchos catalanes también, que alucinamos de gente que habla de expolios, como si aquí pagásemos los territorios y no las personas, de gente que habla de que viviríamos y ataríamos a los perros con longaniza si fuéramos independientes. Cualquier estado del mundo que tiene una crisis de secesión, de enfrentamiento, incluso algunos han llegado a guerras civiles, tiene una profunda crisis de valores y una profunda crisis entre su sociedad. Y yo lo digo así, claro, voy a luchar hasta el último de los días para que en Cataluña y dentro de España convivamos y no se levanten muros ni alambradas en España. Y eso lo vamos a hacer mucho. Y a los que ustedes, a los que quieren tensar la cuerda de dividirnos, lo único que consiguen es que la gente también se mosquee, lo digo así de claro, y diga, oiga, usted no me hace escoger a mi pasaporte, porque aquí el statu quo es que somos una comunidad autónoma de España y dentro de Europa. Y son ustedes, los independentistas, los que tienen que trabajar un poco más con los argumentos. Porque llamar aquí expolio a lo que es contribuir a un Estado... Que, si déjeme, ahora, no, déjeme acabar, que, señor Espot. Yo no le interrumpo. Señor Espot, ahora te la palabra al Albert. No digo Santiago Espot. Ramón, Xavier Salamartín, Ramon Tremosa. Sí, sí, no. Bueno, clar. Correcte. Cita vostè a dues persones que són de Ciutadans o del PP. Assessor del Fons Monetari Internacional. Senyor Xavier Salamartín. Assessor del Fons Monetari Internacional. Diputat a Convergència i Unió independentista. No, no, diputat no. Senyor Xavier Salamartín, no. Ah, no és diputat, senyor Tremosa? Xavier Salamartín. Senyor Tremosa no és diputat? Senyor Tremosa no és diputat? I senyor Xavier Salamartín, assessor del Fons Monetari Internacional. Demanar aquí. Que havia un superàvit de 75 milions. No es fiqui que vostè és de l'Espanyol per això atacar el Barça. Home, clar, és periquito vostè, home, és periquito. A veure, l'única... Sí, la gran mentida econòmica jo la vull posar sobre la taula, és la gran mentida del nacionalisme. Com que he vist que per la identitat ja no funciona, que ja no poden repartir carnets de catalanitat des del pujolisme, ara això ja s'ha acabat. I ara toca dir la gran mentida que és l'expoli i el robatori. Mira, expoli per mi és obrir ambaixades fora de Catalunya quan no calen. Expoli és el del Palau de la Música. Expoli és el del cas Pretòria. Expoli és la política lingüística de subvenció directa a entitats independentistes. Per mi aquest és l'expoli com a català. No vull contribuir tampoc a aquest expoli. Jo què he de fer? Vostè no estic subvencionat, senyor Rivera, vostè sí. No, vostè no, vostè vol independència. El dia que Ciutadans renuncia a la subvenció de partits polítics, home, només faltaria que vostè li tregui també als partits constitucionalistes la subvenció. Ja seria l'últim. Ja seria l'últim. Ah, coi, la subvenció pels partits sí, la subvenció pels altres no. Per tots igual. O tots frares o tots canonges, home. Jo crec que escolti'm. Protegeix una mica del senyor Espot. Jo crec que és... A veure, un moment, senyor Espot. Li demano que no tregui els canonges. Bueno, perdó, pels frares sí. Els frares encara, però els canonges millor que no. Acabo? Continuï, Albert. Sí, no, en referència a la part econòmica. Miri, la part econòmica és que som, ho deia abans, el problema el tenen vostès, perquè l'estat quo, els que defensem l'estat autonòmic, ens afavoreix. I vostès tenen un problema, que és que no convenceran a la resta d'espanyols i a tots els espanyols que som sobirans, que defensem sobirans, no els convenceran de dividir ni aixecar fronteres. I tenen vostès un problema, que és que van amb la matraca de la mentida econòmica. Escolti'm, quan ens plantejarem que tenim 40.000 milions per gestionar? Jo li poso una dada que és del Parlament de Catalunya. L'any 2004 teníem 18.000 milions d'euros a la Generalitat per gestionar, eh? Expliqui'ls amb ells. No es posi nerviós, senyor Espot. No es posi nerviós, senyor Espot. No es posi nerviós. És que vostè no ho ha explicat, eh? 18.000 milions d'euros, 2004. 40.000 milions d'euros, 2010. Hem duplicat el pressupost. On està l'expoli? L'expoli el tenim a casa, senyors, que no saben gestionar, que no saben fer austeritat a l'administració, que no saben. Absolutament d'acord. I per tant, és tenir bona gestió i som la tercera regió europea amb més autonomia sense estat. Vaig al telèfon. Per tant, el problema no és d'autonomia, el problema és que alguns volen aixecar fronteres i altres no volem. No creo en ir partiendo, sino creo en ir sumando, sinceramente. Nieves, moltes gràcies. L'acomiado especialment a Nieves Herrero perquè ella marxa. Qué pena, porque está interesantísimo. El darrer AVE surt a les 9 del vespre. Bueno, solo deseo lo mejor para Cataluña. Tu que ets un dels protagonistes principals, ja que ets un dels candidats a ser president de la Generalitat, el teu grup Ciutadans, en aquest moment es troba en una posició, segons les enquestes, que podien dir bona, no? Sí, la veritat és que estem satisfets que des de la pitjor fins a la millor enquesta hi hagi creixement i ja veurem si aquest creixement dona per tenir grup parlamentari o més, si ens quedem a menys, és a dir, jo crec que el nostre objectiu, la paraula que defineix és créixer, no només ser-hi, sinó créixer, i el mapa electoral català és veritat que és possible que no hi hagi majories absolutes, amb la qual cosa durant la legislatura... Però segur, gairebé segur, que guanyarà una altra vegada
Artur Mas. Guanyarà, dic, les eleccions. Sí, guanyarà les eleccions, jo crec que no dubta pràcticament ningú, tret del president Montilla, que diu que guanyarà ell. Però la resta de mortals, diguéssim, creiem que ningú que segurament guanyarà Convergència i Unió. I tu no penses, és una pregunta, si vols, que no penses que seria un bon moment perquè Artur Mas governés? A mi la veritat que l'Artur Mas que ens estem trobant aquesta campanya m'està sorprenent negativament. I ho dic sincerament perquè he parlat bé d'altres coses durant aquests 4 anys. Vull dir que des del punt de vista de la formació, no? o de l'educació, o del fair play dintre del Parlament, per exemple, jo que he estat parlamentari, per mi és indubtable que l'Artur Mas té més nivell en aquest sentit que el Montilla. Vull dir, tampoc estic descobrint la sopa d'ell. Però des d'aquest punt de vista, el discurs, jo crec que per tapar forat també de Convergència, potser, o per anar cap a aquesta via més sobiranista, està fent que l'Artur Mas es posicioni molt més cap a una via sobiranista i independentista que no pas prioritzant potser en campanya l'economia, que jo crec que és el punt on podríem trobar potser tots els partits, fins i tot plegats, alguna mena de pacte general. Però, Albert, tu que surts al carrer i parles amb la gent no et diu que està farta del tripartit? T'ho diuen o no? La gent està tipa al tripartit, però està tipa més enllà del tripartit, i amb això podem estar d'acord, jo crec, molta gent, de la pròpia relació política representant públic. És a dir, jo crec que aquest és el gran debat que potser no s'està plantejant. Jo poso un exemple. En els debats electorals, en els blocs de debat, els partits polítics més tradicionals, quan volem parlar del tema llei electoral, pacte anticorrupció, fer neteja a les institucions, no volen que sigui un dels blocs de debat. És a dir, no, aquest tema no el toquem. I no es toca. Si ho veieu, si us fixeu en els debats, parlem d'economia, d'infraestructura, però una de les claus, que és la relació política-ciutadà, que jo crec que és fonamental, a Catalunya especialment, no es toca ni es vol tocar. Per tant, si no refem aquest pont, una mica entre tots, no dic que sigui només Ciutadans, però si no posem el debat a sobre la taula, avui, per exemple, sortia una proposta, una enquesta que proposàvem nosaltres aquesta setmana, que és limitar el mandat dels presidents i dels consellers. A Catalunya, avui, el senyor Herrera, per exemple, deia, jo també estic d'acord, dic, ja, senyor Herrera, però vostè, jo vaig sotmetre votació a la llei de presidència i vam votar en contra de tots els partits. Per tant, que també la credibilitat en campanya potser queda molt tocada per la feina feta 4 anys. I jo crec que aquí és on està la gran què. Després parlarem d'economia, parlarem de creació d'empreses, parlarem de l'IRPF, parlarem de la sanitat o del copagament, però hi ha un gran divorci que crec, jo crec que és el repte potser més de fons que tenim en aquest debat. Val, pensem per un moment que tens que fer un pacte. El vostre partit, Ciutadans, de tots els grups que hi ha, qui triaries? Doncs jo crec que no podria triar només un, perquè en alguns temes estaria més d'acord amb uns, per exemple, en política social segurament, o en algunes polítiques, educació pública, per exemple, potser podríem estar d'acord amb el PSC, o amb algunes polítiques d'estat, polítiques de llibertats, potser estaríem d'acord amb el senyor Albiol i el seu partit, polítiques econòmiques o polítiques concretes de creació d'empresa, de petit emprenedor, d'empresari, és possible que ens hi podem posar d'acord amb alguna cosa amb Convergència? És a dir, crec que hem de ser pragmàtics, però, ojo, pragmàtic vol dir posar línies vermelles, també. És a dir, no seure a qualsevol preu a la cadira. I jo crec que aquesta és la garantia que està oferint Ciutadans, és a dir, compliment de la sentència de l'Estatut i respecte a l'Estatut vigent, llei electoral i pacte anticorrupció, i prioritzar l'economia i la creació d'empreses i la formació dels treballadors, prioritats absolutes. Si aquesta no és la línia, la condició, Ciutadans a l'oposició, i a fer una oposició constructiva, però dura. Estem discutint d'aquests temes que són importantíssims. Les persones que ens estan veient estan preocupades amb arribar a final de mes. Sí, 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 senyor Albiol. Però d'aquesta manera... I de mi i del costat. Però discutint aquestes coses poden sortir les persones més vàlides. Idees. Estic d'acord, però jo estic segur que les persones estan preocupades a arribar a final de mes. Sí, però el segon problema... Si ve a pagar l'hipoteca, a no perdre la feina, amb el tema de la immigració... El segon problema dels ciutadans de Catalunya d'últim CEO són els seus polítics. Sí. I si no volem abordar aquest debat, l'estem, perdoneu l'expressió, cagant. És a dir, no estem fent bé la feina. Per tant, tens tota la raó. Qui no té per menjar, qui té un problema d'hipoteca, és el primer problema, sens dubte. Però també potser confiar en els seus representants polítics comença a ser un problema. I no veure la llum i no veure esperança de canvi. És que justament... Jo crec que és una falta de confiança. És que justament aquesta partitocràcia el que fa és aquest allunyament. Sí, sí. Jo me'n vaig. Si voleu continuar aquí vosaltres, però jo ja me'n vaig. Ara que ja ens apaga la llum, se'ns apaga la llum. Ja ha arribat el final del programa, eh? Us he deixat i, bueno, heu creat aquí un ambient interessant, per cert, perquè no sabíem això, aquesta proposta que havíeu fet vosaltres, i m'ha semblat molt interessant. Moltes gràcies, senyor Espot. Moltes gràcies a vostè, senyor Fuentes. Òscar, vigila que vaig pel Xavier Albiol. Moltes gràcies, Albiol. Gràcies. I vull desitjar-li molta sort, perquè ja ens veurem a l'Albert Rivera en les properes eleccions. Molt bé. Moltes gràcies. Tornaràs després, evidentment. Demà tindrem el Canyes, però molta sort. Gràcies. Felicitats, perquè ahir va ser el dia del teu sant. Sí, i el meu aniversari.
També? Sí, sí, sí. Molt bé, doncs també, moltes felicitats. Gràcies. Gràcies, i demà tornem puntualment a 6:45, com sempre, amb l'actualitat, amb els comentaris, amb les seves trucades en aquest programa, que jo sé que se l'estimen molt. Jo també me l'estimo molt. I a tots vostès també. Fins demà, a 6:45. Gràcies i bona nit.